Gràcies, senyora presidenta. Honorable consellera, diputats i diputades, des del grup de Ciutadans sempre hem estat insistint en aquesta cambra, i ho seguirem fent, consellera, que reduïm totes aquelles estructures polítiques, tot aquell cost que pugui tenir ara mateix en plena crisi una repercussió sobre les arques públiques i especialment sobre les butxaques dels ciutadans. La vicepresidenta ha estat parlant durant molt de temps d'aquesta modificació d'aquesta llei, i quan hem vist la modificació, l'únic que hem constatat, que hi estem d'acord, és que el pressupost d'aquest ens, que és el Consell de Governs Locals, depengui d'aquest Parlament i en aquest Parlament es discuteixi dintre del capítol de governació o de la tasca que pugui fer el govern. Per tant, estem d'acord? Sí. És aquesta la solució a les duplicitats de les estructures de Catalunya? No. Ni de conya, que es diria col·loquialment, no? No, no ho és. Perquè en aquesta cambra, aquest mateix govern s'ha oposat, votant que no, a crear una comissió de duplicitats, d'estudi de duplicitats a Catalunya. I seguirem insistint. Creiem que a Catalunya hi ha duplicitats. Creiem que li estem demanant increment de tasses, retallar salaris als funcionaris mentre tenim estructures duplicades. I ho tornaré a dir per enèsima vegada, i no ho dic jo, ho diuen membres del govern, però no fan res. Vostè, consellera, ja ha dit no sé quantes vegades que hi ha consells comarcals que són prescindibles, que hi ha estructures prescindibles, que hem de fer coses. Però sap què passa? Que quan es sotmet a votació al Parlament, vostès voten que no, consellera. Si és que està el butlletí del Parlament, ja s'ha debatut. Vostès estan farts de dir que hi ha duplicitats, però després, quan arriba l'hora de la veritat, no les suprimeixen. Fan igual que la resta, fan igual que va fer el tripartit. Per tant, jo els demanaria, i tornarem a insistir tota la legislatura, que adequem les estructures a la realitat, que tinguem una estructura Estat, Generalitat i món local. I, per tant, tot el que hi hagi pel camí, posem fil a l'agulla. Consells comarcals. Veiem com poden funcionar els consells comarcals. Veiem si per mancomunitat de serveis, sense 1.010 càrrecs públics, amb dietes, amb remuneració, amb estructura política, podem prescindir d'això? Podem fer una mena de consells on treballin conjuntament els alcaldes sense fer estructures polítiques? No creuen vostès que és l'hora de fer-ho, ara o mai? No creuen vostès que és l'hora que des de Catalunya i a les Corts es comenci a parlar si necessitem 50 diputacions a l'hora que tenim les 17 comunitats autònomes? No hem fet un estat autonòmic? Quin sentit tenen les 50 diputacions? És el moment. Ja sabem que el senyor Rajoy s'hi oposa. El senyor Rajoy vol tenir 50 diputacions, entre altres coses perquè també els partits els serveix per col·locar la seva gent, i vol tenir les comunitats autònomes. Doncs nosaltres volem suprimir duplicitats per servir millor als ciutadans, sobretot per això, i a les empreses, i per tenir menys costos i no haver de pujar els impostos i no haver de rebaixar els salaris als funcionaris o haver de fer retallades. És molt senzill, és matemàtica. I les matemàtiques és suma i restar. Per tant, restem estructura, restem burocràcia i, en canvi, millorem o garantim com a mínim en plena crisi els serveis bàsics. La salut, l'educació, els serveis socials o la justícia. Aquest és el nostre plantejament. Votarem a favor en aquesta llei, però sabent que aquesta llei no és una solució, que el que es fa és modificar simplement un articulat on te fa dependre els pressupostos de la Generalitat, i per tant, amb això vull que quedi molt clar que no donem cap pas endavant, com ha dit un altre portaveu, sinó en tot cas reconeixem la realitat pressupostària que tenim. Hem de donar passes i seguirem insistint des de Ciutadans perquè aquesta legislatura s'abordi el debat de les duplicitats. I vostès com a govern, en comptes d'anar a la defensiva, perdoni'm, senyora consellera, haurien d'anar a l'atac. Haurien de ser els que anessin al capdavant d'això. I no estan siguin valents ni vostès i possiblement ni en el seu propi partit. Ja sé que és difícil dir-li a qui és alcalde que potser passa a ser regidor. Ja sé que és difícil dir-li a qui és conseller d'un Consell Comarcal que deixarà de ser-ho. Suposo que ha de ser molt difícil dir-li a un president de Diputació que deixarà de ser-ho. Però és que el problema el paguen els ciutadans. I els partits polítics estem per servir els ciutadans, no perquè els ciutadans serveixin els partits polítics. Llavors, canviem l'ordre, donem-li la volta a tots plegats i liderem això. Tant de bo faci el govern i, si no, seguirem insistint des d'aquesta cambra perquè estem convençuts que aquesta és part de la solució. No tota la solució, però sí part de la solució. Gràcies, presidenta, honorable consellera, diputats i diputades. A continuació, en nom del subgrup parlamentari de Solidaritat, té la paraula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena.